La Policia Nacional investigarà si un metge alemany certifica tests PCR negatius. Serien proves falses per als turistes que es troben a Mallorca i que han de tornar al seu país. El preu són 80 euros. Tot s'ha sabut arran d'un reportatge de la televisió alemanya RTL. El periodista parla amb les persones que han obtingut la PCR falsa. Asseguren que el facultatiu els ha proposat aquesta opció. Quan s'acudeix a la consulta, el metge declina contestar. Es durà a terme una investigació, ja que presumptament hauria incorregut en delictes contra la salut pública i falsedat documental.